passat mala nit, estaven nerviosos, no podien dormir, però se'ls veia contents. Passarem de dinar tots junts cada dia a dinar tots junts els caps de setmana. Fa molt que no anem al col·le de les vacances i tinc ganes. Dia d'emocions, de retrobaments, de descans per les famílies i d'algunes ploreres. Avui han tornat a obrir les escoles. Comença un nou curs que tindrà 1,5 milió d'estudiants. N'hi haurà més a secundària i menys a infantil i primària. I així començava una escola a Calella, al Maresme, que aquest any estrena nou. Primer dia d'escola i primer dia amb un nom nou. L'any passat van estrenar l'edifici a l'últim trimestre, però no ha estat fins a aquest curs que han decidit que es diran el Far, com a símbol del poble i de la llum que il·lumina l'aprenentatge. Avui molts venien ben disposats a aprendre. Vull començar perquè vull fer matemàtiques i per veure els meus amics. Vull saber com són els xifres. A mi sí, perquè, ve gent nova i, s'està bé i tinc un professor nou, una mica raro, però, el tinc que conèixer encara. Pels més petits, les mestres tenien preparades coses molt importants. I pels pares de P3 el repte era deixar el nen tranquil i que ells també ho poguessin estar. Estoy un poco, preocupado y también, tenemos también que hacerlo. Tengo que entrar en este mundo para independizar un poco. L'escola al Far s'ha instal·lat en una antiga fàbrica tèxtil totalment renovada. El nou edifici és molt més gran i això els ha permès comptar amb espais que no tenien, com un gimnàs i una biblioteca. Les classes són molt àmplies, ja no tenim barracons, és una escola molt més digna, no? I a més, també el fet de no estar allunyats al centre del poble, doncs això facilita molt a les famílies perquè puguin venir a buscar els nens. Les classes avui començaven tranquil·les, repassant horaris i material. Alguns, com la Gala, ja no podien contenir més les ganes de posar-se mans a l'obra. Perquè fa molt que no treballo i m'encanta. A l'hora del pati, moltes ganes de jugar i de recuperar energies amb un bon entrepà. Anna Lassana, TV3, Calella.